en aquest sentit, accessos, per exemple, a algunes urbanitzacions del seu municipi. Fa pocs dies arrencava també una obra significativa, no? Sí, avui de fet en comença una altra a l'entrada de Can Canyameres i Pedra Santa. Les urbanitzacions són les eternes oblidades de l'Ajuntament de Sentmenat. És allò que no es veu i, per tant, doncs, pocs esforços hi han fet els governs anteriors en dignificar-les. Només començar el mandat vam fer un pla d'asfaltat que va doncs, millorar l'asfaltat de diversos carrers a les urbanitzacions i també al nucli urbà, però no ha estat suficient i cal continuar treballant amb aquesta línia. De fet, hem fet el càlcul i per deixar el municipi, per la part que fa l'asfaltat, sense tocar les voreres, ens fan falta més de 2 milions d'euros. Aquest pressupost d'aquest any ja hi hem posat 500.000 euros i això és una cosa que s'haurà de continuar per dignificar. I ara comencen obres doncs, de millora també d'aquests espais. Hem lluitat també amb la Generalitat de Catalunya per aconseguir més seguretat en el pas dels vianants. Ara els vianants tant de Can Vinyals com de Can Canyameres i Pedra Santa per passar d'un cantó a l'altre han de travessar la carretera sense cap tipus de seguretat, sense pas de vianants, sense semàfor, sense res. I per tant això és un suïcidi i hem lluitat perquè ens permetin millorar aquest aspecte que doncs, per desgràcia ens ha donat ensurts i atropellaments i no víctimes mortals però sí gent doncs, que ha quedat amb minusvalies, etc.